sí. Sí, home, sí. Ah. Que les podem dar. Si nosaltres som un equip. Vale. Sense elles, nosaltres no funcionarem. Som un equip. Vale. Som un equip. Sí. Vale. Mig filet de cuetes. De cuetes. Ah. Molt bé. 29 al quilo, li sembla bé? Sí. Adiós, cariño. Adiós, guapa. És caret, és caret, eh? Ai, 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 que se m'ha... Ai, se m'ha trencat el rotllo. L'embolico aquí, vale, perquè no es perdi, val? Ah, però també. Li poso una mica d'aire perquè respiri el peix. Sí, reina. Algo més? Vale, això vol dir que hi cabran, eh? Ai, ai, ai. Mig quilo? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. A veure. Ui, aquí passa. Mig quilo. Anem a comprovar si la bossa és prou resistent. I de regal. Ui, vena, de regal, mira. Ai, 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 ai. Moltes gràcies. Ai, perdó, ara t'he deixat una mica... Vull buscar la centolla. El centollo? Centolla. Ah, que està viva! Ai! Ai, està viva, està viva! Li embolico per regal? Sí, per regal, sí. Per regal. Està bé, no? Molt bé. Ens ho pensem, vale? Em posaràs gambes? Gambes, sí. Un quart. Quantes en vol? Un quart. Un quart? I posa'm una safata? Quan vulguis. Mira, farem una cosa artística, perquè aquí es quedarà millor. Es tracta que els filaments s'uneixin, s'afloren, i llavors surt com una flor de gamba. Ai, que me les trencaràs, eh? Me les trencaràs. Li posem una mica de polsim. Guaita, què està fent? Guaita, què està fent? Guaita, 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 aquest moviment, aquest moviment. És una mica porno, això, eh? Mateo. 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 Això com es cuina? Això tot al forn. Ja està. Algú més? Volia una sèpia, però... Ven aquí! Li he de netejar, eh? Només li has de treure la tinta. Ai, quin fàstic. Ai, Mateo! Ai, la tinta. Ai. Parell arròs negre. Ai, quin fàstic, però quin fàstic. Mira això, tu, quin fàstic. Deixa'm els ous, els ous me'ls deixes. Com ho deixo? Que no... Teniu un fregall? No, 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 un fregall aquí no, que no s'emportarà la sèpia, està bé. Quina calor. No té tinta. Ara que tenim una tinta, podem aprofitar per tintar algun peix. Així tenim la versió negra de la cua de rap. Què passa, guapo? Què passa, guapo? Què passa? Vol que li talli? No, no, ja l'haré jo, ja l'he limpiat. Això no m'agrada, eh? ¿Sabes lo que te digo? Que no m'agrada nada más. Yo ya me lo haré en mi casa. Déjalo así. ¿Li tallo així? No, no, déjalo, déjalo. No, que li tallo les tripes. No, déjalo. Perquè no vessi la tinta. Vale, muy bien. Li embolico bé. ¿De dónde ha salido? Ah, és el meu primer dia. Li posaré una bossa de seguretat. Vale. Ostres, ara se m'ha embrutit. Un moment, m'ha fotut una vegada, aquesta està bruta. No, déjalo, ya no pongan más bolsas, chica. Ay, madre mía, tres bolsas para una sepia. Mira, me está dando las calores. Me está dando las calores, ya. Es que está bruta. Uy, ahora torna a estar bruta. Ahí, ya, l'última. Oye, que te vas a la quiebra, Montse, eh? Maribel, no li digui això, que és el meu primer dia, no m'ha contestat. Vale, vale. Mira, li regalo això, però calla, val? Yo conmigo, a mí ya no me despachas más, tú, eh? Tú a mí no me despachas más. Ay! Home, com a mínim ha de tenir un bon look, no? Li escalo. Mira, té més un suc. Ai, gràcies. Que tinc molta gana, eh? Molt bé. Tu havies fet de peixatera? Vol provar una mica? No, no, que està cru. Sí, una miqueta. No, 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 no. A veure, obre la boca. Voleu provar? Me muero. No, que el sushi també és cru. Voleu provar? No, no. No? Però sí, està boníssim. A veure, sisplau. Compte, compte, que estic netejant. Ara. Poseu, poseu. Ah, vale, cap a dintre, cap a dintre. Vale, vale. Ai, que l'escombro, ai, que l'escombro. Estem al mig, estem... Passi, passi. A veure, Esther, mira, ara tens que portar aquest paquet. Sí. Mira, veus on està aquella valla de color groc?
La veus? Sí. Vale, pues a darrere hi ha uns porticons de fusta, no te perdo d'ell, eh? És el bar de l'Estraperlo. Mica, mica, mica. Hòstia, m'he perdut. Jesús, estic, veig el mercat aquí a directe. En el carrer Atlàntida no n'hi ha una porta de madera. No veig un... Ara ve un cotxe. L'Estraperlo no trobo. No. Gràcies.